Hola, sóc el Lluctuber, el Booktuber, i avui vinc a celebrar l'aniversari d'aquest canal. Com tots sabeu, o si no ho sabíeu, ara ho sabeu, és l'aniversari d'aquest canal, de Lluctuber, el Booktuber, no des del canvi de nom, però bueno, ja m'enteneu. Fa 3 anys, que porto aquest canal abans amb altra gent, com sabeu si mireu els vídeos anteriors, i bé, doncs això, bàsicament vinc a celebrar avui l'aniversari, així que vaig a demanar un desig i bufar les espelmes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Vale, doncs ja he fet les espelmes i tal, i bueno, sí, ja sé que és una tonteria, però bueno, em feia gràcia, em feia il·lusió, deixeu-me. Llavors, bueno, doncs només afegir que moltes gràcies per estar allà, per tot el que heu fet, per aquesta comunitat que heu creat. Us tinc aquí. Bueno, paro que si no faré mal. Total. Si us ha agradat el vídeo podeu donar like, subscriure-vos al canal si no ho esteu ja, que ho hauríeu d'estar perquè hauríeu d'estar subscrits, hauríeu d'estar subscrits. I si no ho esteu, us subscriviu i li doneu la campaneta, sisplau, clonc, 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 la campaneta, que si no no us avisa el vídeo, bueno, és igual, la campaneta, que si no no us avisa quan deixeu el vídeo, sí? I deixeu algun comentari, si voleu felicitar-me, si voleu dir que us agrada menjar iogurts, o sigui, jo què sé, el que voleu, això ho podeu deixar aquí baix. Ens veiem en un proper vídeo, adeu!